Bon dia. Benvinguts al webinar del Col·legi de Metges de Barcelona i l'Institut de Formació Mèdica i Lideratge sobre la telemedicina, noves formes d'exercir la medicina en temps de coronavirus. El cert és que el sistema sanitari, com tots sabeu, s'ha vist col·lapsar durant la pandèmia Covid. I el fet del confinament dels pacients i la pròpia por de molts pacients amb altres malalties de sintomatologia lleu ha fet que es canalitzessin a través de serveis de telemedicina o telefònicament, on el risc de contagi era, a més, inexistent. Això ha fet que des de mitjans del mes de març la telemedicina s'hagi convertit en una realitat a la nostra sanitat. Segons xifres del CatSalut, en el nostre entorn, que és el meu, de metgessa de família, hem vist que diàriament es feien 135 visites presencials. Ara, actualment, s'han reduït a 18.000 diàries. De les 14.500 telefòniques que en feien, s'ha passat a 86.000. I a les consultories online, que eren unes 1.000 al dia, ara n'estem fent 17.000. I les videoconsultes, que han començat a implantar-se des d'aquest darrer mes, ja en fan més de 400 diàries. Això a la sanitat pública i a la privada, doncs la implantació ja era prèvia i, per tant, el nombre és encara més voluminós. I la veritat és que com a col·legi i com a institut ens hem plantejat parar. És a dir, tot això ens ha vingut marcat per l'obligatorietat del moment i per les circumstàncies del moment. I creiem que era bo reflexionar. Reflexionar amb ponents de referència i ben coneguts perquè ens donin aquesta visió des d'un punt de vista clínic, d'un punt de vista deontològic i des d'un punt de vista jurídic, i en els que els podrem fer preguntes per acabar d'aclarir. Així, us passo a presentar els diferents ponents que tenim. Començarem pel doctor Josep Vidal Alavall. Ell és metge de família a Navas, és, a més, company de carrera i és tècnic de recerca i innovació a l'Institut Català de la Salut. Participa en la implementació de la avaluació dels programes de telemedicina a Catalunya central des del 2010, és a dir, ja fa uns quants anys, i, per tant, la seva experiència en aquest camp és important. Ell ha publicat diversos articles i la seva tesi doctoral ha versat sobre aquest tema. Per això avui ens parlarà de la implementació en el seu territori abans de la pandèmia i els canvis que s'han hagut de produir a nivell de l'època Covid. Josep, endavant. Hola, bon dia. Un moment. D'acord, perfecte. Bé, doncs, bon dia. Jo crec que potser per començar, doncs, el millor és posar una mica en context sobre què és la telemedicina, d'acord? Hi ha una definició que a mi m'agrada molt, que és una de l'OMS, que diu que la telemedicina en realitat és la medicina practicada a distància. M'agrada aquesta definició perquè és molt àmplia, d'acord? És qualsevol medicina que es practica a distància. Per tant, si ho pensem, amb aquesta definició, de fet, ja fa molts anys que es fa telemedicina. De fet, es considera que la telemedicina segurament va començar amb el telègraf, d'acord? Després va continuar el segle XX amb el telèfon, després va començar amb la televisió, després amb el vídeo, i ara segurament la telemedicina que ens ve doncs serà la telemedicina de monitorització remota de sensors. Per tant, amb aquesta definició una mica àmplia, es considera que hi ha tres tipus de medicina, de telemedicina. La primera és la telemedicina asíncrona, que és la que no es dona a temps real, en què el pacient i el professional sanitari no estan al mateix lloc en el mateix moment. I d'aquest tipus de telemedicina, doncs aquí a Catalunya Central en tenim molta experiència, com deia la Mireia, perquè inclús abans del 2010 a la Noia es va començar a fer teledermatologia i progressivament hem fet teleúlceres, hem fet teleaudiometries, etc. Sí que a nivell mundial, doncs la telemedicina síncrona que s'utilitza més és la teleradiologia. El segon tipus de telemedicina que tenim és la síncrona, que és la de temps real, que són les videoconferències, no?, que estem fent ara. Jo, dintre d'aquí, si tenim en compte la visió una mica més àmplia de telemedicina, jo incloc les consultes telefòniques. Per tant, crec que les consultes telefòniques és un tipus de telemedicina. I després ja tipus més sofisticats doncs, són els que es fan en vídeo, sobretot que a Catalunya un dels referents en aquest tipus de telemedicina és el teleictus o el telecremats del Vall d'Hebron. I finalment, ara, amb les noves maneres de monitoritzar remotament els pacients, no es pot considerar doncs, que la monitorització remota a través de sensors doncs, és un altre tipus de telemedicina. D'acord? Això és una mica una introducció perquè tothom sàpiga ben bé de què parlem quan parlem de telemedicina. Com deia la Mireia, el Covid
ha canviat, ens ha canviat totalment la nostra vida professional i ha fet avançar la telemedicina d'una manera que ni inclús els més optimistes com jo i més a favor de la telemedicina no hauríem pensat mai, no? Ja ho ha explicat la Mireia i com es pot veure amb aquesta gràfica, hi ha hagut una caiguda molt important de les visites presencials. Quan va començar el Covid, doncs la gent va deixar d'anar als CAPs i un augment gairebé simultani, doncs aquí en verd, les visites telefòniques i també aquí amb lila les visites, doncs les e-consultes, les visites electròniques, d'acord? Això veiem, doncs, que el que ha passat. Ara, mica en mica, estan pujant una mica més les presencials, però és veritat que continuen augmentant les e-consultes i continuen augmentant, bueno, continuen mantenint-se les consultes telefòniques. Com diem, bàsicament, a l'època del Covid estem fent aquest tipus de consultes de telemedicina al telèfon, de tota la vida ens passem moltes hores utilitzant el telèfon. L'e-consulta, que de fet ja la teníem des del 2017, però que ara s'ha desenvolupat d'una manera molt important. I finalment, com deia la Mireia, doncs ens hem començat a fer videoconsultes. Què ha passat amb l'e-consulta? Doncs amb la consulta ha passat, com es pot veure a les gràfiques, una cosa molt espectacular i és que ha augmentat d'una manera molt important el número de pacients i professionals que l'utilitzen. Inclús de professionals. Aquí la gràfica no és tan espectacular, però mentre al febrer d'aquest any hi havia 3.600 professionals que l'utilitzaven, en un mes va passar a 6.000 i a finals d'abril ja tenien gairebé 8.000 professionals utilitzant la consulta. I pels pacients ja es veu, d'acord? Si al febrer teníem només 15.000 pacients utilitzant la consulta, ara en tenim 117.000. Això, evidentment, s'ha traduït amb les converses i missatges que es fan a través de la consulta i, com podeu veure, també el número de missatges ha passat de 46.000 al febrer, a l'abril, ser de 311.000. Com podeu veure, doncs, s'ha fet un impuls molt important aquest tipus de telemedicina. Quines característiques té la consulta? Doncs jo les dues primeres jo crec que són essencials. Primera és que tenim un temps dedicat a l'agenda per fer-les. No és una cosa que s'hagi de fer més a més quan hi ha temps. No, no, això és un ítem més a l'agenda, és una visita més dintre l'agenda i tenim un temps protegit per realitzar-la. L'altra cosa molt important és que està totalment integrada a la història clínica d'atenció primària a l'ECAP. Tot el que escrivim a la consulta doncs, queda volcat a la història clínica electrònica i, a més, des de la consulta doncs, tenim accés a medicació, a diagnòstic dels pacients, per tant, està plenament integrada. La consulta, si bé va començar amb metgesses i metges de família el 2017, doncs ara ja la poden utilitzar infermeres i infermers, pediatres, inclús ara també professionals d'atenció sexual i reproductiva. Una d'altres de les característiques que té importants doncs, és que a través de la consulta es poden adjuntar arxius, ja siguin informes, resultats, fotografies, i a més aquests arxius que adjunta el pacient queden dintre de la seva història clínica i a més inclús es poden compartir la història clínica compartida de Catalunya. La veritat és que la consulta fins ara la fèiem servir, era útil per temes de poc valor afegit, com renovar receptes o, bueno, ara amb el Covid enviar comunicats d'IT, però segurament doncs el que veurem és que cada vegada s'hi trobarà una utilitat més de tipus clínic. A més, la consulta ens ha facilitat enormement doncs, que puguem fer teletreball des de casa, d'acord? Ara tenim accés a l'ECAP i, a més, tenim accés a les consultes i, per tant, doncs, ha facilitat que molts professionals que estaven confinats a casa doncs, hagin pogut teletreballar i continuar interactuant amb pacients. Coses negatives que té la consulta, doncs potser, que això ho vam mirar en un estudi, doncs ens feia por doncs, que servís, com que és fàcil d'utilitzar, que ens servís doncs, perquè els pacients demanessin coses de tipus banal. També és veritat, una de les preocupacions que hi ha és que tots aquests temes de noves tecnologies pot una mica fer que hi hagin desigualtats d'accés per a les persones, d'acord? Perquè dependrà dels recursos que tinguin les persones i també de les habilitats digitals que tinguin per utilitzar-les. Per això crec
tant per professionals com per pacients, doncs ens cal formació en aquestes eines. Com deia, doncs, nosaltres des de fa un parell d'anys que vam començar a avaluar la consulta per veure quin efecte tenia. De fet, fa 2 anys vam fer un estudi aquí a la Catalunya Central i vam intentar mirar això, les visites que es feien a la consulta, quines creiem que eren de tipus banal i quines creiem que eren importants i que havien evitat una visita presencial. A més, també vam mirar exactament quin tipus de motius, per quin tipus de motius s'utilitzava la consulta. Nosaltres vam veure doncs, que, segons el tipus de consulta, doncs, realment podia evitar entre un 63 i un 88% de les visites presencials. I per tipus de visita, que això estic segur que ha canviat ara amb el Covid, perquè això era abans del Covid, doncs el primer motiu per utilitzar la consulta era pels resultats de proves. Després, doncs ja hi havia motius clínics, la gent ja ho utilitzava per resoldre dubtes clínics amb els seus professionals de referència i el tercer motiu doncs era les prescripcions, les receptes. Jo crec que ara amb el Covid això l'hem mantingut, però segur que ha augmentat molt el tema d'ITs, d'incapacitat temporals, perquè s'han gestionat totes a través de la consulta. També vam avaluant la consulta, vam mirar quin era el perfil dels professionals que l'utilitzaven. I bé, la primera cosa sorprenent és que el perfil de professionals que l'utilitzaven doncs era la franja aquesta que va entre 45 i 54 anys. Segurament abans de fer l'estudi nosaltres hauríem dit els més joves. Doncs no és així. Això ho hem discutit molt perquè pot ser. Pensant que com que nosaltres vam mirar els pacients que tenien doncs, un cupo assignat, doncs segurament els més joves encara no el tenen. No hem arribat a saber ben bé l'explicació, però el que és cert és que quan vam mirar això abans del Covid, doncs el perfil de les persones que l'utilitzaven eren d'aquesta mitjana d'edat. Sí que hem vist que la gent que l'utilitza té una qualitat assistencial per sobre de la normal, però això ho mesura també QA. Sí que hem vist que tenen major accessibilitat als 10 dies. Això també és interessant de discutir-ho perquè no sabem, no podem dir que sigui gràcies a la consulta o senzillament perquè aquestes persones que utilitzen la consulta doncs saben gestionar-se millor el temps o tenen uns cupos diferents. No ho sabem, però sí que és veritat que hem vist que tenen major accessibilitat. També hem vist que hi ha un número més important de professionals que l'utilitzen que són tutors docents i també hem vist que els llocs on s'utilitzen més són els professionals que l'utilitzen més són d'equips d'atenció primària d'un nivell socioeconòmic alt i urbà. I això segurament té molt a veure amb això que deien de l'alfabetització digital, no? De que segurament en aquest tipus d'equips doncs els pacients tenen millor accés i saben millor com utilitzar aquest tipus de tecnologies. I finalment, el que hem estat fent ara és intentar fer com un algoritme de machine learning perquè ens analitzi doncs, les e-consultes de manera automàtica i poder anar fent un seguiment dels motius de consulta per quals s'utilitzen. I això ara serà molt interessant, com dic, després del Covid, veure si han canviat o no els motius de consulta per als quals s'utilitza l'e-consulta. I bé, ja per anar acabant, com a conclusió, doncs la veritat és que dintre de totes les coses dolentes que ens ha portat el Covid, doncs n'hi ha alguna de bona i jo crec que és la introducció de la telemedicina, d'acord? Perquè fins ara hi havia bolets aquí a la Catalunya Central, millor Figueres, algú feia una altra cosa, Terres de l'Ebre, però ara això ha facilitat doncs, que almenys en el tema de la consulta s'hagi expandit d'una manera massiva per tot el territori. Com deia, sorprenentment doncs, hem vist que l'edat i també jo crec que l'edat no és el factor determinant perquè la gent utilitzi no la telemedicina, sinó que realment és l'alfabetització tecnològica. I bé, crec que s'ha de continuar avaluant. Nosaltres hem fet el perfil dels professionals, ara volem fer el perfil dels pacients que utilitza la consulta i també ens interessa molt de saber el grau de satisfacció dels usuaris, tant professionals com pacients, no? D'aquestes eines. Quines barreres hi ha? Com dic, a vegades s'ha simplificat molt, però
potser una mica de barrera era el tema de la consulta era la dificultat tècnica, el tema de permisos, com que estem parlant d'informació sanitària, doncs era una mica estricta. Això s'ha facilitat molt arreu del Covid, s'han agilitzat alguns processos i sobretot aquí sí que he de donar les gràcies al personal administratiu dels CAPs perquè s'han passat moltes hores explicant a la gent com havien de fer per donar-se d'alta la meva salut, com havien de fer per fer consultes, com havien de baixar-se els certificats d'incapacitat temporal. Per tant, bé, més em queda que agrair-los la tasca aquesta que ha facilitat molt que es pugui utilitzar aquestes tecnologies. Un cas d'èxit. Doncs jo, si hagués de parlar d'un cas d'èxit de la consulta en aquesta pandèmia, jo crec que és la gestió de les ITs. La gestió de les ITs segurament té moltes ombres i ara tampoc no hi vull entrar, però sí que és veritat que des que es poden gestionar a través de la consulta, enviar els comunicats a través de la consulta, de la consulta, ens ha facilitat enormement la nostra tasca. Per tant, jo crec que això, jo crec que ara espero que no ens ho treguin i puguem continuar gestionant les ITs a través de la consulta. I un dels reptes que tenim, doncs, jo crec que un dels reptes que tenim és com integrem tot això, totes aquestes noves maneres de veure els pacients dintre de les nostres agendes, d'acord? Les nostres agendes estaven pensades per visites presencials i ara s'han de pensar, doncs, per com integrem les videoconsultes, com integrem les consultes telefòniques, perquè les consultes telefòniques fins ara es consideren que en 6 minuts potser n'hi havia prou, però ara en 6 minuts no, perquè en realitat estem fent una visita com les que es feien abans presencials. Per tant, jo crec que un dels reptes és mirar com es poden gestionar les nostres agendes. I bé, jo crec i espero que aviat ens en sortirem de la Covid, però espero que la medicina continuï i que vingui i que estigui aquí i que estigui per quedar-se. Moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies. Gràcies. El següent ponent és el doctor César Morcillo. És metge especialista en medicina interna amb un marcat interès en la salut digital. Ha liderat i segueix liderant projectes de transformació digital en salut a la privada, Sanitas, i col·labora en societats científiques en el camp de la medicina interna i la salut digital. De fet, és membre de la secció e-salut del Col·legi de Metges i conjuntament amb ell hem creat un curs de salut digital que podeu trobar online. Avui ens parlarà de les innovacions que han fet a la seva empresa, Sanitas, durant el Covid, sobretot en quant a l'ús dels bots, de les videoconsultes ambulatòries i durant l'hospitalització i la telemonitorització ambulatòria amb salut connectada. Endavant i agrairia que us acoteu en el temps. Gràcies. Gràcies, Mireia. Un plaer estar aquí amb tots vosaltres. I sí, jo seré molt breu perquè el Josep ja ho ha fet fantàstic explicant tot el que pot aportar la telemedicina i els diferents aspectes de la telemedicina, no? Nosaltres hem tingut molt l'avantatge perquè és veritat que les principals barreres en la digitalització solen ser les persones i la cultura i tenim la sort, doncs, que portem ja més de 4 anys tots aquests processos de telemedicina implantant-los a la companyia. Per tant, un cop ha aterrat el Covid i ha impactat a la nostra vida, ha sigut molt fàcil adaptar-nos per això, no? Llavors, us presento breument una mica en què hem fet, què hem començat a fer amb el Covid. I el que vam fer primer va ser adaptar per al nostre chatbot, buscar-li unes respostes apropiades a la demanda d'informació que tenien els malalts, no? Perquè es trobaven els telèfons de tot arreu col·lapsats i creiem que el chatbot tenia un gran impacte. I fixeu-vos com realment, un cop es va llançar el Covid, són respostes utilitzant el chatbot específic per Covid, eh? Doncs fixeu a l'ús, com al començament tot era desinformació i el gran número de consultes i com les números de consultes van anar baixant a mesura que realment ja hem tingut molta informació i hem anat aprenent, no? La majoria de les coses que preguntàvem, doncs, si estaran coberts amb una epidèmia, què passarà, doncs, lògicament, no? Tot ha sigut igual que la pública, el tractament i l'acollida, no? Preguntaven sobre els símptomes, temes de tractament i com aniria això. I una de les coses curioses era que, fixeu-vos en aquesta altra gràfica que tenim aquí, com el bot, si la persona no se sentia encara prou
satisfet amb la informació que li donava, doncs, si vol li permet gestionar una videoconsulta, doncs fixeu-vos com al començament el vot redirigia en un alt percentatge a videoconsultes perquè la gent volia al final parlar amb el metge, no? I ja passo a la segona implementació que hem fet fora del bot, que és la telemedicina. I dins de la telemedicina us parlaré de les dues coses que el Josep ja ha comentat, una cosa que és la videoconsulta i l'altra que és la telemonitorització, no? Fixeu-vos que aquesta gràfica és molt similar a la que ha presentat el Josep amb la nostra experiència. Nosaltres la diferència pot ser amb el que a partir de la pública és que fèieu visites telefòniques, quan nosaltres la visita telefònica és algo molt baix perquè portem més de 4 anys ja oferint videoconsultes. I fixeu-vos aquí en blau, veieu com tot eren visites presencials i les videoconsultes doncs, anaven allà i com realment es declara el Covid i aquesta oscil·lació que veieu, són de dilluns a divendres i el cap de setmana baixen, no, les consultes, doncs com s'han anat mantenint inclús ara al maig, que ja hem obert els nostres centres i la gent ja pot tornar a venir, perquè penseu que els nostres centres han estat 100% tancats, o sigui que no es podia assistir res que no fos per videoconsulta o el malalt ingressat per Covid, i com encara a dia d'avui, que ja poden seguir venint, doncs segueix el nivell de videoconsulta se segueix mantenint molt alt, estem fent aproximadament unes 5.000 videoconsultes al dia. Fixeu-vos que la majoria de la gent eren primeres vegades, un 63% fèiem per primera vegada una videoconsulta, i una cosa que és molt important, que és l'NPS, no sé si esteu familiaritzats, l'NPS és el Net Promoting Score, el que fa és avaluar la satisfacció del client, i fixeu-vos com de les videoconsultes urgents, que demanen sense cita programada, tenen un NPS del 75%, això és altíssim. Penseu que els serveis d'urgència es mouen amb NPS al voltant de 50, si arriben ja és molt, no? Tenir un 75 de satisfacció del client és excel·lent. I perquè veieu com ha accelerat la digitalització el tema del Covid, fixeu-vos que en tot l'any passat, en el 2019, es van fer 27.000 consultes digitals, que aquí inclou unes miques de telefòniques. Fixeu-vos ara com hem passat d'aquest 27.000 i en tot l'any que portem ara, el 2020, ja en portem 115.000 videoconsultes, no? Ara que parlo d'això de les telefòniques, aquí, igual que vosaltres heu començat fent telefònica i després heu passat a la vídeo, nosaltres vam començar amb la visita per videoconsulta oferint als clients i hem vist que molta gent prefereix una trucada de telèfon que no una vídeo i ara ja permet l'aplicació, des de l'aplicació poden citar-se, es poden citar visita presencial, visita telefònica o visita per videoconsulta que destinem el mateix temps en la nostra agenda. Seguint amb la videoconsulta, un altre aspecte que crec que és superpotent i molt innovador i que ens va permetre el fet de que tinguéssim ja instal·lades tablets a totes les habitacions dels hospitals, el fet de poder incorporar, fer una videotrucada al propi malalt que està hospitalitzat. O sigui que jo ara aquí, des del meu despatx, puc fer una videotrucada a un malalt que està ingressat per Covid i això ens estalvia lògicament, a l'ús d'EPIs i redueix el risc d'exposició per no contagiar-nos. I crec que ha sigut molt, molt útil i no sé si aquesta mesura o altres, però realment el risc de contagi al personal sanitari que hem tingut als hospitals ha sigut només del 3%. I finalment, per parlar-vos de l'altre aspecte de la telemedicina, ha sigut la telemonitorització, que creiem que amb el Covid també ens ha ajudat molt. Nosaltres tenim una plataforma, com deia la Mireia, que es diu Salut Connectada. Tenim més de 1.000 malalts telemonitoritzats en temps real que amb diferents patologies habitualment cròniques, insuficiència cardíaca, el típic EPOC, hipertensió arterial, i el que vam fer és adaptar aquesta plataforma al Covid, on li enviàvem al domicili un pulsioxímetre i responia a través de l'aplicació, se li té material educatiu, pot tenir la monitorització de l'oxigen, però també cada dia li preguntava un qüestionari de qualitat de vida per veure com està simptomàticament del Covid i si té algun problema. Lliurement aquesta plataforma permet fer una videoconsulta, si vol, amb el nostre equip d'infermeria, 24/7, tot el dia funciona, i si l'equip d'infermeria veu que el malalt respon que s'ofega o hi ha una desaturació, doncs ells activament també truquen al malalt per veure com va i això ens ha ajudat moltíssim a facilitar les altes precoçment i el 100% dels malalts que hem donat d'alta de l'hospital han sigut seguits per aquesta plataforma de telemedicina.
I això és tot. Aquest és una mica les novetats que ens han aportat el Covid i que hem fàcilment pogut implantar en el nostre hospital. Gràcies. Gràcies, César. Ara, la següent ponent és la doctora Montserrat Esquerda, jo crec que la coneixeu tots, és metgessa pediatra a Lleida i és directora general de l'Institut Borja de Bioètica. És una gran oportunitat compartir tauler amb ella i aquí ens parlarà del que ha estat aquesta migració massiva de la telemedicina. No ha estat per convicció, no? Sembla, per les circumstàncies que hem viscut, ha estat més per obligació, per la pandèmia, i ens hi hem hagut d'anar trobant anar aprenent sobre la marxa, no? Perquè no hi ha hagut moment de formar o capacitar i vèncer les barreres o els gaps. I per això ella planteja poder fer una parada, una reflexionada i posar les bases i el context en el que seria aquest nou entorn tecnològic. Endavant, Montse. Molt bé, Mireia. Moltes gràcies per la invitació a participar i per començar a dir que estic totalment d'acord amb el que han comentat el Josep i el César. I segurament faré una visió més ampla que després complementaran la Mercedes i el Bernat. Espero no repetir-nos. Per això volia posar una mica aquesta visió més ampla, que jo crec que la meva sensació és que, just el que comentava ara la Mireia, és que jo crec que la telemedicina just ens ha vingut per obligació i no necessàriament per convicció. Potser va lligat amb el que comentava el Josep. I hi ha coses que les hem de poder fer per convicció, perquè realment creiem que amb els temps d'avui en dia, amb el que estem vivint, és necessari poder establir una altra forma de relació amb els nostres pacients. Vull dir, no perquè ens hi obligui la pandèmia hem tingut que buscar aquestes formes, sinó que, potser lligant-ho amb el que deia el Josep, és una oportunitat perquè per convicció creiem que aquesta nova forma de relacionar-nos amb els nostres pacients ha de tenir el seu lloc, perquè és el temps que vivim i és els moments que vivim. Recordo una d'aquelles frases que sempre me la deia la meva mare, dels fills han de semblar-se més als seus temps que als seus pares. Jo crec que els metges d'avui en dia han de semblar-se més als seus temps, evidentment guiats pels seus pares metges, però que a vegades jo tinc la sensació, almenys des de l'àmbit de la deontologia, que hi ha moltes pors, que si la telemedicina ens deshumanitzarà, que si la telemedicina ens farà perdre la relació metge-pacient, jo crec que són aquelles pors que van planant, jo crec que tot depèn de com la utilitzem. De fet, una de les grans crisis que tenia la medicina pre-Covid era la deshumanització. No ens calia la telemedicina per deshumanitzar-nos. O al contrari, la telemedicina ens farà molt més propers, ens apropararà l'accessibilitat i ens apropararà la longitudinalitat. Molts pacients que intenten localitzar moltes vegades el seu metge per telèfon, la de vegades que han de trucar en qualsevol centre per poder-lo localitzar. Al tenir, per exemple, un canal de mail obert, pot ajudar moltíssim a humanitzar la nostra professió. Per això jo crec que el primer que hem d'entrar en això és per convicció, creiem que ens hem de semblar als nostres temps. I que com una vinyeta de Mafalda, perquè en aquestes hores tenim gana i estem així ja, i almenys ens alegra una mica allò, és com a vegades jo penso que la deontologia no pot ser com aquest senyor que mira algú modern d'aquella època i diu això de la telemedicina és a l'acabós, s'acabarà la relació metge-malalt i acabarà, sinó senzillament és el continuació de l'empezóse de ustedes. Hi ha uns nous temps que requereixen que la professió doni resposta en aquests nous temps i s'hi posi les piles. Per això jo crec que hem d'entendre la telemedicina com un acte mèdic. I jo crec que aquesta és la base central. Entenc que després la Mercedes i el Bernat ho complementaran també, però entendre la telemedicina com un acte mèdic més és que forma part del nostre quefer, forma part de la nostra essència, igual que hem incorporat moltes altres coses. Igual que altres aniran perdent. Hi ha qui diu que l'estetoscopi desapareixerà ben aviat i tots portarem aparell a la butxaca, sí, com una espècie d'ecògraf portàtil. Hem d'anar evolucionant amb els temps i aquesta és la central, telemedicina com a acte mèdic, i l'altra central és que tot acte mèdic ha d'estar basat en la prudència. Per això que jo crec que d'aquestes dues en podrem derivar moltes després qüestions concretes, perquè dius fins i tot amb telemedicina puc fer tal cosa o puc fer tal altra. A vegades és que fins i tot això no ho faries ni amb el presencial. Vull dir, ens ha de guiar la prudència a l'hora d'exercir en qualsevol àmbit de la nostra professió, sigui en l'àmbit virtual com sigui en l'àmbit presencial. Per això dic, jo crec que a partir d'aquesta en podrem derivar algunes després.
Per això jo crec que la telemedicina no és una nova forma de practicar la medicina, sinó és un mecanisme més que ens pot ajudar en processos concrets, en circumstàncies particulars i en determinats pacients. No serà amb tots els pacients, ni en qualsevol circumstància, ni en qualsevol procés, però hem de saber implementar aquells processos, circumstàncies, identificar bé aquells pacients que se'n poden beneficiar i els que no. Aquest és just el que comentava a l'inici, doncs potser la pandèmia ha sigut aquest catalitzador, que és algo que ja fa molts anys que ens hauríem d'haver posat les piles, que és entrar realment en aquest àmbit. Aquest és un New England que va sortir d'aquest boom que hi ha hagut de publicacions, aquest és precisament un New England, que parla, potser no es tracta de reimaginar-nos el cuidado sanitari, sinó de recrear què és allò que podem passar a lo virtual. Us el recomano perquè està molt, molt bé. Per això jo crec que la telemedicina, com a acte mèdic, ha de tenir un marc ben establert. El marc i el context en què és, jo crec que és fonamental, amb uns objectius clars que han d'estar compartits pel professional i pel pacient. Sí, si, per exemple, un objectiu és un seguiment i el pacient apareix un altre tema, el pacient ha de saber que aquell altre tema potser no es podrà abordar per telemedicina o potser sí. I amb uns límits clars molt definits. Sí, dius, aquests límits clars han d'estar també marcats des de l'inici del procés. I també el pacient haurà de saber que potser dintre d'aquests límits requerirà una visita presencial. Però el marc és fonamental a l'hora d'exercir, tenint en compte que com a acte mèdic cal garantir el consentiment, l'acceptació, això que entraran després en la part legal, cal garantir la intimitat, confidencialitat i el secret professional com qualsevol altre. Però aquí, tenint en compte que hem de garantir les plataformes que fem servir i l'entorn i l'accessibilitat. Entorn i accessibilitat són importantíssims. Jo crec que és el metge qui ha de poder establir i ha de poder marcar què és el que es pot fer i no es pot fer amb telemedicina. No que sigui un pacient que digui això ja ho podem comentar, si no és el metge qui ha de fer la iniciativa. No minimitzar la capacitat dels pacients. Jo, els meus pares són molt grans, 76 i 86 anys, i es passen tota la vida fent cursos amb que cada vegada incorporen el Spotify, el van tenir ells abans que jo. Sí? I el Tinder, però bueno, el Tinder no, fet, no ho tenia molt clar, si ho sabien el que era. Però no minimitzem la capacitat dels pacients, per exemple, per l'edat o per les circumstàncies que estan. Jo crec que molts pacients avui en dia hi poden accedir, però no ignorar que hi ha col·lectius amb dificultats d'accés, vigilant molt que no implementem encara la llei de cures inverses de Hart i encara dificultem més en qui més malament ho tenen. Ponderar això, capacitar els pacients per a poder accedir d'aquesta manera, sense ignorar que hi haurà col·lectius amb greus dificultats d'accés, que ens faria potser encara fer-los més dificultós. I com a acte mèdic requereix estar ponderat com a tal a nivell d'agenda, evidentment, i jo crec que deontològicament hem de demanar que això formi part de les agendes adequadament ponderat al temps que necessita i, evidentment, en remuneració. No és un acte que fem, a més, supererogatori. Que el fem perquè volem i perquè no, forma part de les pròpies agendes i això és algo que deontològicament hem de poder demanar. Gràcies. Moltes gràcies, Montserrat. Ens has posat en el context i les bases per donar peu al que és el marc regulatori, no? Que ens vindrà de les mans dels advocats. En aquest cas tenim la de senyora Mercedes Martínez, advocada del Col·legi de Metges, que ens parlarà d'aquests límits en l'acte mèdic, no? I es referirà sobretot a les normes que cal complir en l'ús de la telemedicina des d'una perspectiva de normativa deontològica i professional en aquest acte mèdic. Així que endavant, Mercedes. Moltes gràcies, Mireia. Doncs bé, si primer parlaré del que són, diguem, les normes que afecten aquest entorn de la telemedicina, que com han dit tots els que m'han precedit, no? D'alguna manera ens ha vingut imposada. Ha vingut imposada per un entorn legal que ha determinat la limitació de la llibertat de circulació, així com la limitació de l'activitat assistencial als centres, que ha vingut des del passat 14 de març amb el decret d'estat d'alarma. No? Aquests límits, en no només els riscos que suposaven en els centres, sinó els límits d'accés i la limitació de l'activitat assistencial reduïda només als temes urgents o aquells que no es podien demorar, ha determinat que s'implementés d'una manera, diguem que forçada, a la telemedicina, que no és res nou, sinó que ja fa molts anys que forma part de les actuacions mèdiques i que, de fet, el Codi d'Odontologia dels Metges als anys 90 ja preveia
i recollia el que era l'exercici de la medicina a distància. Jo primer, i una mica per situar, i arran de consultes que ens han arribat en ocasions a l'assessoria jurídica, doncs dic que la telemedicina no és una especialitat, no és una forma d'exercici, no és una especialitat mèdica. No et pots dedicar a la telemedicina, com alguns professionals, doncs, han pretès a través de plataformes que només es dedicaven a aquesta activitat. La telemedicina, com han dit tots els que m'han precedit, és una forma, una manera d'exercir la medicina a distància. És un acte mèdic en el qual s'utilitzen l'ús de tecnologies de la informació i de la comunicació. I l'ús de la telemedicina el que ha de fer és ha de ser compatible amb la bona praxi professional, amb els drets i obligacions dels professionals, amb els drets dels pacients i amb la protecció de les seves dades. D'acord? Respecte al professional, és important que la primera cosa que ha d'estar col·legiat, ha de ser un metge col·legiat a l'Estat per poder exercir, perquè malgrat que es faci a distància, i pensem en la telemedicina, en l'àmbit de la sanitat, doncs dels serveis públics aquests dies, no?, que ens comentaven d'atenció telefònica o d'orientacions als pacients, però també podem pensar en una distància que fins i tot sigui provincial, no? Doncs bé, el professional ha d'estar col·legiat i queda subjecte a totes les normes de la deontologia i de la professió. I després hi ha un altre tema important, que és el respecte a l'autonomia del professional per decidir sobre l'ús. S'ha de respectar que sigui el professional qui decideixi si utilitzar la telemedicina o l'acte mèdic per aquests mitjans és adequat o si creu que ha de ser presencial. No se li ha d'imposar que s'utilitzi aquest mitjà. I d'altra banda, també respectar la seva autonomia en quant a l'ús de la plataforma o dels mitjans utilitzats en aquests actes a través de la telemedicina. Pel que fa a la relació entre el metge i el pacient, la relació metge-pacient ha de mantenir-se en els mateixos principis que la relació presencial. S'ha de basar en el respecte mutu entre el metge i el pacient. Aquí sí que caldrà una identificació més clara mútua, no?, a través d'un mitjà que no està presencial. S'ha de respectar el criteri del professional, l'autonomia del pacient i, òbviament, el secret professional. Després entren, o hem de referir els altres límits que farien referència a l'ús de la telemedicina i que molt bé referia la doctora Esquerda, no?, en quant a la prudència. Sempre es genera el debat, quan parlem de telemedicina, sobre si puc fer un acte a través d'aquests mitjans, amb un pacient ha de ser conegut, pot ser no conegut. Segurament que quan parlem del pacient conegut, és a dir, un pacient al que li estem fent un seguiment i que coneixem perquè és el nostre pacient, qualsevol circumstància que aquest ens pugui consultar serà més fàcil que no pas amb un pacient que no és conegut. I per tant aquí, atenció, perquè hi ha un límit en quant a que l'actuació del professional sigui adequada al motiu de consulta. Si no coneixes el pacient i t'està fent una consulta, fer un diagnòstic potser és un tema delicat i que només el professional pot establir-se els límits. Però jo crec que més enllà del pacient conegut o no conegut, també és important tenir en compte si coneixes o no el procés assistencial. Perquè no conèixer el pacient o no conèixer el procés, en el cas, per exemple, de valoració de documentació clínica per emetre una segona opinió o quan es fan valoració d'imatges per part de radiòlegs, sense necessitat de conèixer el pacient, poden emetre i poden realitzar la seva tasca i la seva activitat, o en el cas de monitorització de pacients o quan hi ha interconsultes. Però sí que és important que els límits a l'hora de determinar si l'actuació pot dur-se a terme o no, l'ha de fer el propi professional. És important també en aquest procés que ha de vetllar per la confidencialitat de tota aquesta informació. Per tant, serà molt important l'ús de la plataforma que està fent servir per tal de que no hi hagi cap fuga d'informació i que sigui segura en el tractament de la informació. I una altra cosa, estem parlant de que s'està realitzant un acte mèdic, per tant, caldrà deixar registre i constància a la història clínica. Si durant aquest procés s'ha generat documentació, en el sentit que el pacient ha enviat documents corresponents a analítiques o a proves diagnòstiques al professional, caldrà incorporar aquesta informació a la història clínica i deixar un registre i constància d'aquell procés realitzat per via telemàtica. I l'altre punt va relacionat amb la prescripció, que en l'àmbit de la sanitat o del sistema públic
el canvi de medicació, perquè quan tens un pacient conegut, el que fa és un seguiment, perquè és un pacient crònic, si se li ha de fer un canvi de medicació és fàcil perquè ja està molt implantada a la recepta electrònica. En canvi, en l'àmbit de la privada, de la sanitat privada, la implantació de la recepta electrònica encara no s'ha produït i, per tant, i els requisits que demana el Real Decreto que regula la recepta mèdica són molt exigents. Si bé, en aquests dies i amb motiu d'aquesta situació tan excepcional, sí que s'han pensat i s'han desenvolupat altres opcions de compartir, de poder compartir imatges a fi de, doncs, diguem, garantir els tractaments a tots aquells pacients que no podien, per la limitació de poder presentar-se en els centres per poder aconseguir les seves receptes. L'altre punt que veia més també respectar el dret del pacient a la intimitat i confidencialitat de la informació, que ja ens hem referit en quant a la seguretat de totes les plataformes o mitjans que s'utilitzin i sobretot tenir molt, molt present allà on anirà a parar tota aquesta informació. Després s'ha de respectar el procés d'informació i el del consentiment informat en el procés i després ens referirem a la necessitat d'obtenir el consentiment informat per escrit i la situació excepcional que s'ha produït aquests dies. També se l'haurà d'informar de tots els aspectes relacionats amb la telemedicina, de com funciona la privacitat i seguretat, quines deficiències o violacions es podrien produir i quins seran els protocols de contacte que mantindran, no? I després, l'altra qüestió és el consentiment, ja no només del procés de l'acte assistencial, sinó el consentiment que haurà d'oferir en el tractament de les seves dades per aquests mitjans. Us comentava el tema del consentiment informat i en aquests dies d'estat d'alarma i excepció i tan singulars, de fet, el Consell de Col·legis de Metges, la Comissió de Deontologia, de la que n'és presidenta la doctora Esquerda, va elaborar un document amb les consideracions deontològiques en relació a la informació, consentiment i consulta virtual durant la pandèmia. En aquesta situació d'excepcionalitat també es trobàvem amb pacients que no tenien competència per decidir, per entendre o per les circumstàncies que fossin judicials o de fet, és a dir, que no era un pacient amb totes les competències per entendre la informació. Aquests normalment estaven aïllats, però també hi havia limitacions d'accés per part dels propis familiars. En aquesta situació excepcional, d'acord, sí que però s'ha d'entendre com molt excepcional quan el consentiment s'ha d'obtenir per escrit. Llavors es podia o es va oferir l'opció d'establir un sistema diferent i fer-ho verbalment, però verbalment deixant constància a la història clínica. De manera que la primera cosa és per facilitar la informació, identificar la persona de referència. Si el pacient és conscient que ell consenteixi que aquella persona se l'ha d'informar i si no ho és, aquell que serà el familiar de referència amb qui es mantindrà el contacte davant la impossibilitat que estigui presencial. Llavors, referir a la història clínica, a les circumstàncies excepcionals que no permeten, diguem que la signatura del document de consentiment informat, que pot ser obligatori per aquell acte mèdic, i no entrarem en quins són els actes en què són obligatoris perquè segurament ja ho coneixeu. Llavors, deixar constància també de la breu exposició del procés d'informació, de la conveniència terapèutica del procediment i dels comentaris que ha fet la persona informada, així com de la decisió acordada. De manera que, malgrat no disposar després del document de consentiment informat, sí que quedi ben registrat a la història clínica per haver donat compliment legal en aquella obligació que ve imposada tant per la llei d'autonomia del pacient com pel Codi de Deontologia. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, Mercedes. I ara, per finalitzar, el senyor Bernat Goula, també és advocat del Col·legi de Metges, i ell ens parlarà del marc regulatori, de les normes actuals en telemedicina. I esperem que tot el que ens han explicat que han implantat a nivell clínic ens garanteixi que ho estem fent adequadament. Bona tarda. Moltes gràcies per permetre'ns participar en aquest webinar. Jo voldria parlar-vos una miqueta d'una part de l'experiència que s'ha viscut a l'assessoria jurídica en relació a la crisi del Covid. Perquè el dia 14 es va declarar l'estat d'alarma, el dia 15, si no recordo malament, dilluns, ja teníem un munt de trucades, metges, consultes que demanaven com ho haig de fer jo per poder dur a terme activitat assistencial o poder fer telemedicina
en l'àmbit de les consultes petites o mitjanes, no? I quins eren els requisits d'establiment, de funcionament i com s'havien... Bernat, perdona que t'interrompeixi, posa la ventalla sencera, sisplau. Doncs, com us deia, una mica l'experiència que hem tingut i el sistema que vaja, el que ens ha passat aquests dies doncs, d'intentar donar resposta a les preguntes que ens feien de com intentar posar en marxa un sistema de telemedicina, no? Aleshores, no cal abundar en l'anàlisi que ha compartit tothom, no? Un mètode complementari per a la prestació tradicional de metge pacient. La telemedicina no és sinó una eina, no? un mitjà més que té el metge per contactar-se i per poder comunicar-se amb els seus pacients, val? Amb una finalitat molt clara de millorar la qualitat o l'eficiència en els seus serveis. El primer objectiu que tenim com a juristes és intentar determinar a veure quin és exactament quin abordatge se li ha de donar en aquest tipus d'activitat i si hi ha alguna norma que ens la reguli. La resposta doncs, acaba sent que sí. No? L'ordenament jurídic fa molts anys que s'està preparant per la telemedicina i estic parlant sobretot d'ordenament jurídic d'àmbit i d'abast europeu. No? Les directives 98/34 i 2000/31 ja estan parlant i han parlat molt de tots el que són els serveis de la societat de la informació a través de prestació això de serveis a distància, a mitjans electrònics i a sol·licitud individual. No? És a dir, quan hi ha entorns no presencials i quan ho demana directament doncs a l'usuari. I si a sobre pretenem que sigui un servei remunerat, com es pretén que sigui en l'àmbit de la sanitat privada, doncs ho tenim clar, no? Que estem en l'àmbit doncs, de la llei 34/2012 de serveis de la societat de la informació i del comerç electrònic. D'acord? Analitzarem breument el que ens diu aquesta norma per situar-nos, que ens permetrà, entenc jo, molt clarament saber què és on estem. No? Aquesta llei ens diu unes coses bastant clares i bastant de sentit comú, no? Que és que, un, la seva aplicació és per aquelles persones establertes a Espanya, allà on tinguin, és a dir, que tinguin la residència i el domicili social a Espanya, però a més d'això, també la gestió i direcció es faci des d'Espanya, a través d'una instal·lació estable per un temps indeterminat. Per tant, no estem parlant de situacions puntuals, sinó de realment persones que estan prestant serveis aquí de manera efectiva. No? L'altra qüestió que ens diu molt clarament també aquesta norma doncs és el principi de lliure prestació de serveis, el principi de no autorització prèvia i llibertat d'establiment. Això no vol dir que no s'hagin de demanar autoritzacions. El que ens està dient això és que la prestació dels serveis a través d'internet no requereix autorització prèvia. El que sí que requereix autoritzacions prèvies, si és que és el cas, com és i veurem que sí que és així en el cas de la medicina, doncs s'han de demanar aquelles autoritzacions estatals o autonòmiques que tinguin a veure amb l'activitat concretament. No? Ja dèiem, ja ha quedat molt clar que és una activitat mèdica i que per tant, necessita un règim d'autorització i, per tant, se li ha d'aplicar aquell àmbit normatiu coordinat. És a dir, totes aquelles normes que tenen a veure amb l'activitat que es desenvolupa a través d'internet. El que sí que ens demana la norma és que aquesta prestació que es faci a través de mitjans no presencials hi hagi un contingut amb una informació mínima. És important aquesta informació perquè és l'element clau i allà on poden haver-hi problemes inclús poden arribar a haver-hi sancions. No? Que s'ha d'identificar el nom o la raó social, en el seu cas d'inscripció al registre mercantil, si estem parlant de societats mercantils. Les dades identificatives de l'autorització prèvia, és a dir, quina autorització tinc de funcionament, quina autorització de sanitat tinc i per fer què, no? Per poder... Després ho tractarem amb una mica més de detall, però s'ha de poder identificar que sí, que sóc un centre autoritzat. Si estem parlant de professions regulades, com és el cas, evidentment, dels metges, s'ha de poder demostrar, s'ha de donar informació sobre el col·legi en el qual s'està escrit, la titulació, alerta amb les titulacions extracomunitàries, no comunitàries, homologacions, etc. S'ha de verificar que sigui per dir-ho així, que no endueixi errors. I, a més, s'ha de donar informació sobre les normes aplicables en aquesta professió regulada. I aquí
el vincle és, doncs és evident, no? És en aquella informació deontològica i regulació pròpia que tingui la professió, bé sigui per la prestació dels serveis en entorns presencials com en entorns no presencials. Clarament, codi d'odontologia i tota aquella altra normativa que hagi, que tingui relació amb l'activitat professional. Si hi ha preus, doncs s'ha d'explicar molt clarament com són aquests preus, s'ha de donar informació fiscal a efectes de facturació, NIF, etc. I en el cas de que hi hagi, doncs, també s'ha de poder explicar doncs, els codis de conducta que hi hagi sectorial, és a dir, si un col·legi professional, els col·legis professionals doncs, adopten determinades normes de com s'ha d'articular o com s'ha de denunciar continguts il·lícits o com s'han de resoldre determinats conflictes, doncs aquest seria també una manera, un lloc on disposar aquesta informació en la plana web del professional que desenvolupa l'activitat. No? També és una cosa també molt, molt evident, que el règim de responsabilitat és el mateix que el caràcter general, és a dir, la responsabilitat civil, penal o administrativa doncs és exactament la mateixa que s'aplicaria si fos en uns entorns presencials. I hem dit que l'altra pota d'aquesta llei és el comerç electrònic. És evident que si es fa contractació, compra-venda de serveis assistencials, aquests serveis assistencials, lògic que tinguin un entorn contractual, un entorn retributiu, un entorn de regulació. I això el que ens diu la llei és que són vàlids els contractes fets electrònicament. Alerta, però, que si amb la prestació de serveis traspassen fronteres, l'aplicació del dret internacional privat serà el que resultarà l'aplicació. No és fàcil, no? Vendre serveis sanitaris en un tercer país. Per tant, quina és la llei aplicable en el moment en el qual s'ha de decidir sobre qualsevol qüestió és un tema complex, no és senzill de resoldre. Tot i així, en lloc de prestació del servei, i això ens ho diu una directiva de ciència i sanitat transfronterera, és aquell en el qual estigui establert el proveïdor i el prestador, i d'aquí ve lligada la regulació de l'establiment, és a dir, aquell metge que es dedica a prestar serveis per un públic francès, doncs, però està establert a Espanya, doncs és la llei espanyola la que determina el règim d'autoritzacions que ha de demanar. I després, aquesta llei fa esment a tota una sèrie d'elements en relació a com s'articula aquesta contractació i els mecanismes d'oferta, proposta, acceptació, si es fa per mail, si es fa per una oferta amb una plana, hi ha tota una sèrie de qüestions que simplement s'han de tenir en compte a l'hora de posar en marxa una cosa d'aquest tipus. Val? Com dèiem, aquest principi de llibertat d'establiment no està renyit o no pot estar renyit amb l'àmbit normatiu coordinat, és a dir, amb totes aquelles normes que regulen la professió en l'àmbit territorial en el qual s'està prestant el servei, com hem vist aquí, doncs, allà on està establert el que presta el servei. En l'àmbit català, en l'àmbit de l'àmbit provincial dels col·legis, del Col·legi Català, la normativa més concreta, evidentment, tot això ve en cascada de normatives superiors, és el Decret 152/2017 d'autorització de centres sanitaris, i demana tota una sèrie de requisits de requisits. Aquí n'he destacat uns quants, que tampoc m'allargaré massa, però sí que, autorització prèvia, no es pot començar l'activitat fins que no hi hagi l'autorització. Per tant, això m'hi vull posar la mà, espera't, fins que no tingui l'autorització, doncs això pot trigar encara un temps. S'ha de garantir personal, instal·lacions, equipament, documentació, tot això té a veure si hi ha en entorns no presencials, doncs tot un tema de maquinària, tot un tema de software, tot un tema de connexions, etc., doncs que s'han d'intentar garantir si es fan en aquests entorns no presencials. Ha d'haver-hi una identificació del personal, una garantia de la seva titulació i de la seva competència. Val? Ha d'haver-hi un responsable assistencial, aquest responsable assistencial és el que té que verificar que hi ha totes aquestes qüestions, sobretot en relació a la identificació del personal i la titulació. També és el que ha de verificar el tema de les guies de la pràctica clínica. Per tant, si es fa servei no presencial, aquestes guies són importants. Ha d'haver-hi també una subscripció d'una assegurança que cobreixi
doncs, a totes les activitats, inclús si hi ha activitat sanitària no presencial, doncs també. Tot el tema de conservació i documentació clínica, bueno, les plataformes que es fan servir, quins són els requisits, bueno, en fi, hi ha bastants elements aquí a tenir en compte. Important el distintiu de l'autorització. Tots els centres que duen a terme activitat sanitària han de tenir una seu social, han de tenir un lloc físic de prestació del servei, malgrat que sigui en entorn no presencial o en telemedicina. Doncs allà on tinguin la seva seu social han de posar el distintiu d'autorització, a part d'aquella informació que tinguin publicada també en la plana web mitjançant la que es pugui tenir accés. I per últim també doncs, recordar doncs, la limitació de publicitat de l'activitat sanitària autoritzada. No podem publicitar que tenim activitat sanitària de telemedicina fins que no la tinguem autoritzada, que, com veurem, és un règim d'autorització específic i concret. Val? Perdó, com hem vist. Dins de l'altra pota que vull parlar de la normativa coordinada, el tema de protecció de dades, que se n'ha parlat molt i se'n parlarà sempre. No hem d'oblidar que la telemedicina es basa precisament en la transmissió de dades de salut. Per tant, està inherent en la pràctica d'aquest tipus d'activitat que hi hagi flux d'informació, aquest flux d'informació viatgi per xarxes públiques i que hi hagi un munt d'intermediaris, hi hagi un munt de... per dir-ho així, també hi ha persones que intervenen en la seva transmissió i que, per tant, s'ha de tenir molt, molt, molt en compte. No? Aquí hi ha algunes potes que vull recordar, no? El tema de la informació barra consentiment, és a dir, és molt important que l'usuari estigui molt informat d'allò que s'està fent, de quines són les activitats que es duen a terme, quines són el que es pot esperar d'aquest àmbit de relació metge-pacient amb entorns no presencials i, per tant, si és necessari o no fer consentiments en funció de quin tipus d'activitat s'estigui donant a terme. Tot això seria excessivament llarg ara per parlar-ne. Sí que hauríeu de... És a dir, qui dugui a terme això, pues, ha de valorar-ho amb el seu delegat de protecció de dades o amb el seu proveïdor de dades. Transmissió, identificació segura i certa, doncs és evident doncs, que s'ha de poder identificar la persona amb la qual està un tractant i mesures de seguretat. Aquí vull destacar un tema de xifrat de les comunicacions. I Bernat, sobretot, hauries d'anar acabant. Acabo, ara mateix. I xifrat de les comunicacions. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Per mi ja està. Molt bé, moltes gràcies a tots plegats. Jo crec que s'ha donat una visió molt àmplia del tema de la telemedicina. En el xat hem tingut moltes preguntes. N'hi ha 6 que s'han repetit constantment i crec que ja que ens estan escoltant forces metges, doncs que puguem donar-los resposta. Una molt dirigida als advocats seria la responsabilitat del professional sanitari en cas d'un diagnòstic erroni per aquests canals. Té el mateix que regulació que una visita presencial? O se li pot exigir una responsabilitat diferent si s'equivoca, donat que l'acte mèdic no és igual al 100%? Doncs contesto, a veure, en principi exactament igual, és a dir, no és un acte mèdic 100%. Hem dit que l'ús dels mitjans telemàtics no li resta el valor a l'acte mèdic i, per tant, és el professional que ha de determinar el límit. Si el professional no posa els mitjans, és a dir, si utilitza el mitjà telemàtic que no és suficient per poder arribar al diagnòstic o a la conclusió diagnòstica o de tractament oportú, s'estarà equivocant com es podria equivocar en el presencial. Però al final el que no valdrà dir és si hagués tingut l'oportunitat de veure el pacient, segurament això no hauria passat. És a dir, aquest mitjà només el pots fer servir si és segur. Si es comet un error i es causa un dany, es respondrà de la mateixa manera, no per al seu ús. I es respondrà, com dèiem, des de la perspectiva civil, pot haver-hi una responsabilitat penal també, i des de la perspectiva administrativa, col·legial i deontològica, si en el procés de diagnòstic o en el procés de tractament el professional no ha posat els mitjans necessaris per poder arribar o fer el procés adequadament. Moltes gràcies, Mercedes. Una general que tocaria al Josep i a vosaltres com a advocats és com s'ha fet aquesta gestió de l'AIT telemàticament i si s'ha complert les normatives legals que hi han.
Si voleu, jo puc contestar com s'ha fet i deixo el tema legal pels advocats. Bàsicament, el que s'ha fet és que s'enviava a través de la consulta, no? Quan en comptes d'imprimir, doncs s'enviava a la meva salut i se li enviava un enllaç al pacient i el pacient, doncs, a través de l'enllaç entrava a la meva salut, entrava al comunicat o a baixa i se l'imprimia o l'enviava on l'hagués d'enviar. Per tant, era molt fàcil perquè era una cosa automàtica. Al començament no era automàtic, no s'enviava l'enllaç i s'havia d'enviar a través de correu electrònic, però després ja es va automatitzar i com dic, és molt fàcil. I des de la perspectiva jurídica, tampoc no conec molt els detalls exactament de com es feia aquesta transmissió. Aquí el que cal tenir en compte és que l'excepcionalitat de la situació va fer que, ho ha fet, encara estem en estat d'alarma, s'hagin rebaixat els llindars, els umbrals de rigor amb el que són les identificacions en xarxa, el que són la transmissió de documents, i que això ha provocat, doncs sí, segurament alguna dubte, però crec que no, s'ha fet de la necessitat virtut, no? I per tant, per aconseguir el mitjà, doncs s'han estirat al màxim les capacitats normatives que hi havia i per poder afavorir sempre l'usuari. Molt bé. César, és així una pregunta oberta, no sé si la podràs contestar específicament, perquè ens demanen quines són les plataformes més segures per utilitzar la privada. Sí, realment no crec que estigui capacitat per respondre-la perquè no les he provat totes, no? Jo realment utilitzo la que el nostre sistema ens ofereix, no? A Sanitas, però és una pregunta molt bona perquè és un dels conceptes bàsics de tots aquells que comenceu a utilitzar telemedicina. Heu de tenir en compte la seguretat de la que us estan oferint aquella plataforma, no? Que no és el mateix ara que tots estem acostumats a fer sessions online i fer un Zoom o fer un Skype. Aquí estàs parlant d'un canal de comunicació mèdica i has d'assegurar que hi ha confidencialitat, privacitat i tot el que hem estat parlant ara. Molt bé. Montserrat, ens pregunten qui ha de definir el marc per fer la telemedicina. Les comissions deontològiques, els col·legis professionals, les societats científiques, qui estableix aquests protocols d'actuació? Jo crec que una cosa és el marc gran, que evidentment hi ha una regulació legal molt ampla. Deontològicament es pot definir en quina és, però després jo entenc que cada entitat ha de definir les seves possibilitats d'acció que hi ha. És a dir, cada entitat ha de poder arribar a definir, o el metge si treballa de forma particular, fins on pot arribar i fins on pot destinar a la telemedicina. Però jo crec que hi ha diferents nivells d'anàlisis. Cert. I es requereix consentiment específic per la telemedicina? Potser la Mercedes igual ho pot complementar, però jo crec que sí. Sí, perquè de fet estem transmetent dades en un canal diferent al que seria l'habitual. El que passa és que jo em queda ja, potser la Mercedes ho pot complementar, de si aquest consentiment pot ser oral i fins i tot gravat en el moment d'iniciar una consulta o si requereix també l'escrit o no. Mercedes? He silenciat el... A veure, en principi, clar, es requereix un consentiment express per aquesta manera de relacionar-se o comunicar-se amb el professional, que és veritat que hauria de ser per escrit el consentiment, si coincideix amb mi el Bernat, però en aquests temps tan difícils sí que s'ha admès el fet de que el propi pacient accepti, si tu li comuniques el que faràs i li has exposat bé i t'ho accepta i es proposava de fer mitjançant un correu electrònic en què ell t'acceptés la situació amb coneixement, això sí, informació de totes les circumstàncies i de com s'ha de produir, com es produirà, els riscos que té en quant a la informació que es transmetrà durant aquell procés. I donada... Ai, perdona, Bernat. No, que afegia a el que deia la Mercedes, no? que la situació d'excepcionalitat, quan acabi, doncs caldrà valorar també exactament
com queda i en quins àmbits es pot mantenir aquesta necessitat i com es poden articular unes formes àgils realment perquè permetin aquesta contractació, es permeti fer aquest tipus de prestació assistencial amb hàbits no presencials. No? Aquesta és la pregunta que anava a fer, de dir, ara estem en un marc d'excepcionalitat i moltes coses s'han posat en marxa, no? Coses que no creiem ni veiem viables fa 2 mesos enrere, ara estan funcionant. Quines d'aquestes es poden quedar implantades? Perquè realment pels clínics estan sent molt útils. Aviam, és evident que el marc normatiu no ha canviat en essència i, per tant, tard o d'hora, les poques o moltes excepcions que s'hagin pogut fer en relació amb l'ús de la medicina hauran de tornar a la situació anterior i, sobretot, establir, tornar a recuperar els umbrals de reconeixement entre pacients i entre les administracions i entre els metges. No? No, jo no veig que hi hagi, de moment, encara un canvi normatiu excessivament favorable a que això canvi radicalment. Vaja, la perspectiva és que segueixi bastant igual. Molt bé. I per anar finalitzant, heu parlat de l'obligació i convicció i jo em preguntava, clar, per obligació m'ha hagut de fer i hi havia un gap ja amb ús de noves tecnologies per molta part dels professionals. A la que deixi d'haver-hi aquesta obligació circumstancial, creieu que tornarem enrere o consolidarem aquesta nova manera de treballar? Com ho veieu? César, Josep, Montserrat... Trencar el gel, jo crec que s'hauria de consolidar. Jo dic perquè és que és realment posar-nos a l'abast dels nostres temps. Sí, no, l'altre és en quin, com, quanta part de la nostra agenda pot estar destinada, quanta no, saber-ho dimensionar bé. Jo crec que el que ens portarà el post-pandèmia és reflexionar sobre el que ha passat i treure allò que ens ha servit i mantenir-ho. Però jo crec que realment ha estat un catalitzador del que era una necessitat clara. Jo estic completament d'acord. Crec que el Covid ha creat una necessitat i ha ajudat a accelerar aquesta culturalització de la població i del personal sanitari, que un cop han provat els avantatges que porta la telemedicina, perquè no només les aporta el client que s'evita el desplaçament, sinó per nosaltres també són consultes molt més eficients, ja ha arribat i es quedarà, i això espero, no? Sí, exacte. Ara crec que seria difícil d'entendre, no?, que coses que estan funcionant i que estan ben rebudes pels professionals i pels pacients es tiressin enrere. Molt bé. Doncs seguint l'ordre que hem fet a l'inici, m'agradaria que amb una frase poguéssiu donar una conclusió en relació a la telemedicina. Doncs continuant amb el que deia, sisplau, deixeu-nos fer telemedicina. Doncs jo, igualment com ho deia, crec que el futur serà més digital que mai i que el Covid ha creat aquesta necessitat i que ara un cop tots l'hem provat les avantatges que porta, segur que tots la seguirem ja utilitzant. Jo crec que és important perdre algunes pors que tenim, incorporar totes aquelles novetats que seran moltes d'una forma reposada, pausada, meditada i sobretot amb prudència. Mercedes? Sí, jo crec que realment sí que efectivament es continuarà mantenint. Ara el que sí que s'ha de tenir clar és que s'ha de fer, com diu la doctora Esquerda en Prudenci, sobretot no entendre-la com una forma d'exercici que substituirà els actes presencials necessaris. Jo el que voldria dir és que hi ha marc normatiu suficient per encara córrer molt i que, per tant, encara hi ha molts quilòmetres a fer amb les normes que hi ha i aplicant-les correctament i àmpliament. Molt bé. Per finalitzar, l'agraïment a tots els oients que ens estan veient, als ponents perquè han estat capaços de sintetitzar molt bé obrint els punts fonamentals en les seves àrees d'expertesa, sobretot els tècnics, el Carles i la Isabel, a Lourdes, que han estat darrere ajudant-nos, a la iniciativa que va tenir el doctor Jaume Pedrós, el doctor Marc Soler i la Belén d'IFMIL per tirar endavant aquest webinar del Col·legi de Metges. Moltes gràcies i espero retrobar-vos en altres entorns de tots vosaltres. Gràcies. Adéu. Gràcies, un plaer. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres.